adreçar-vos unes breus paraules i explicar-vos el significat del record institucional que us lliurarà d'aquí a poc. El record d'enguany està fet a partir de la combinació de quatre quadres de la Pilar Segura. La Pilar Segura era una pintora i exalumna del programa universitari de gent gran de la nostra facultat, el traspàs de la qual va tenir lloc l'any passat. El record de la Pilar, que se sentia a la nostra facultat com a casa, resta en la memòria dels seus companys del programa universitari de gent gran, dels professors i professores i del personal d'administració i serveis per la seva bondat, la seva delicadesa i la seva generositat. Agraïm als seus fills presents aquí que hagin autoritzat que utilitzéssim quatre de les seves pintures per crear el record de graduació d'enguany. Els quatre quadres són una expressió de les capacitats artístiques de la Pilar, però pensem que són també una al·legoria al sentit i la finalitat de l'educació social i del treball social. I és per això que vam pensar que us serviran com a record d'aquest acte de graduació i com a recordatori de la vostra vocació al servei dels altres. La primera pintura, a dalt de tot, a la vostra esquerra, es titula El far. Representa la guia imprescindible de la navegació a la nit o durant les tempestes. Ens parla de la responsabilitat que els equips assumeixen amb les persones ateses quan esdevenen punt de referència i d'orientació a les seves vides. Ara bé, els i les professionals també necessiten tenir referències ètiques i tècniques clares que orientin amb justícia la presa de decisions en els moments difícils. El quadre que es troba al seu costat, anomenat Els Raiers, fa referència a les dificultats i a la possibilitat de superar-les des de l'esforç i des del treball en equip que requereix tota acció d'intervenció humana. El camí que ara comenceu a recórrer com a professionals de la intervenció social sovint no serà planer, però de la mateixa forma que els raiers treballen conjuntament per evitar els perills dels ràpids del riu, el treball i el compromís sincer dels professionals amb el seu equip us ha de permetre superar les dificultats per arribar a aigües més tranquil·les. La pintura de sota, a mà esquerra, es titula El camp de blat. Representa el fruit, el resultat obtingut amb esforç de totes les persones participants en el conreu d'aquest aliment preuat. Aquesta imatge us ajudarà a recordar que, possiblement, no sempre hi haurà una solució definitiva a les intervencions que porteu a terme, però l'activitat professional sempre ha de procurar perseverar per poder sembrar les llavors que permetin generar canvis positius i millores en la vida de les persones. I per últim, el quadre Les eines, on la Pilar representa les eines del seu art de pintora, ens recorda que les professions socials són feines on, més enllà de la tècnica i dels protocols professionals, cada acció esdevé finalment una obra única, personalitzada segons cada individu, feta a mida, ajustada a les seves pròpies eines i potencialitats des del respecte a les seves decisions. El gran repte de les professions socials és crear escenaris de possibilitat i oportunitats de canvi per a les persones amb què es treballa. Per això es fa imprescindible assegurar que les persones ateses sempre marxin millor de com van arribar quan us van conèixer,
que hagin pogut triar nous camins que mai no s'haurien plantejat sense el vostre suport. Confiem que quan contempleu aquestes imatges tan suggestives creades per la Pilar Segura, recordeu aquestes lliçons tan significatives que us hem volgut transmetre al llarg dels vostres anys com a estudiants de la nostra facultat. La responsabilitat, el treball en equip, la perseverança i la personalització. Estem segurs que amb elles potser no arribareu a ser dibuixants o artistes, com era la Pilar, però segur que contribuireu a fer del món un paisatge més humà i acollidor. Gràcies per la vostra confiança i enhorabona.